Bona tarda, Jordi Celles. Moltes gràcies per haver acceptat fer-te aquesta entrevista. Un plaer. Doncs vinga, va, comencem, si et sembla. Sí? Doncs repeteix i completa la frase. Per mi, produir un musical és... Un procés col·lectiu, apassionant, a vegades molt estressant i sobretot molt gratificant. Molt bé, doncs explica'ns en què consisteix la tasca d'un productor. Un productor és una mena d'home orquestra. És algú que sempre dic que gestiona diverses coses. Gestiona equips humans, gestiona recursos econòmics i de tot tipus i gestiona el temps. Persones, recursos i temps. Tot això és fonamental per poder arribar a l'objectiu, que en el cas del teatre musical és estrenar l'espectacle el dia que toca i després que cada dia aquell espectacle es reprodueixi de la millor manera possible i amb la màxima qualitat pels espectadors. Persones, recursos, temps. El productor, productora, està marcant el ritme d'aquestes tres coses i el control d'aquestes tres coses. Llavors estem parlant de que un productor és la persona encarregada que té més responsabilitat, no? Potser dins del projecte. Clar, l'equip de producció és un equip complex, no? Hi ha diversos perfils, però sí que la producció executiva, diguem-ne, és la persona que està al capdamunt d'aquesta, diguem-ne, piràmide que fa que una producció, en aquest cas de teatre musical, pugui sortir endavant. És semblant, no el mateix, en el cas de l'audiovisual, en el cas del cinema o en el cas d'altres àmbits, com podrien ser àmbits expositius. El que passa que el teatre té aquest, diguem-ne, punt d'espectacle en viu en el qual això que en dèiem, persones, recursos i temps, ha d'anar sincronitzat perquè el dia que s'estrena i cada dia després, a les 8 del vespre, a les 9 o a les 5, quan comença la funció, tot allò ha d'anar a l'hora i a punt. Per tant, si és agosarat dir que sense el productor no hi hauria projecte? Sí, a veure, depèn del perfil de productor. O sigui, també hi ha molts perfils de producció. Hi ha els productors proactius, els productors creatius, i hi ha els productors reactius. Què vol dir això? Doncs que tens un perfil de productor que és qui està veient què és el que està passant al mercat, és el que està analitzant quins són els espectacles que estan funcionant bé, quins no, busca un text, busca els drets, negocia uns territoris, busca un equip artístic de direcció musical, de coreografia, i a partir d'aquí es crea tota una companyia. Això pot anar així. O hi ha el perfil més reactiu, que és no, ja són un equip artístic que funciona, que té una certa dinàmica i que van a buscar algú que els ajudi a fer real aquest projecte i que vol dir que encadeni aquests tres elements, no? De persones, recursos, temps, d'una manera raonable. Clar, i d'on et va sortir aquesta motivació per dir vull fer aquesta feina o m'agradaria, no? Crec que la vida t'hi porta, no? D'alguna manera, el meu inici en el món de les arts escèniques ve molt més de la part del màrqueting i de la gestió cultural que no tant de la vessant artística. Per tant, jo he estat molt més a prop des de sempre. El 2004 vaig ser director de màrqueting del grup Focus, que és un grup que ja feia musicals aleshores, sobretot un grup més de l'àmbit del teatre de text, i a mi em corresponia entendre què és el que passava durant la temporada, entendre quins eren els espectacles i a partir d'aquí establir una estratègia perquè aquestes propostes artístiques culturals arribessin al seu públic. Això vol dir vendre entrades. Al capdavall, puc dir-ho molt bonic, vol dir vendre entrades. Què passa? Que amb el pas dels anys, quan en vas aprenent, i sobretot quan vens d'estudis dedicats al màrqueting, sobretot, i a la gestió cultural, te n'adones que això no acaba de funcionar del tot així. O sigui, això de dir, escolta'm, jo he fet aquesta obra i ara me la vens, no té cap mena de sentit. El procés de decisió del projecte cultural en el qual et poses, el títol, l'espectacle, què faràs, amb quins artistes, és tan important per poder arribar al públic i vendre entrades com allà on posaràs la publicitat, si faràs televisió, autobusos, si faràs una gran estrena. No és menys important decidir què faràs que com faràs la campanya. Com vols fer una campanya que vengui moltes entrades si tu no has pogut prendre part en el procés de decisió de quin espectacle es farà? Clar. Aleshores, d'una manera molt natural et surt dir, no, és que el procés comença a l'inici. Si tu vols arribar al públic i vols vendre entrades, tu has d'estar en el punt de partida. I si vols estar en el punt de partida, has de ser
productor. Molt bé, doncs explica'ns en quins projectes o quins musicals has pogut participar al llarg de la teva carrera. Bé, des de la meva, diguem-ne, perspectiva de director de màrqueting de Focus, vaig estar 4 anys portant temporades completes d'espectacles de tota mena, del Teatre Romea, del Teatre Condal, del Teatre Goya, és igual. Espectacles des de grans Shakespeares del Calixte Vieito fins al Paco Morán i el Joan Pera i les seves comèdies que omplien el Teatre Condal des de sempre, no? I això és un clàssic que a mi sempre m'ha fet molta il·lusió. Aleshores vam estar amb grans musicals. Recordo un gran musical que es deia Tarantos, que era un musical basat en la pel·lícula espanyola dels anys 60, mítica pel·lícula de la Carmen Amaya, aquest Romeo i Julieta gitanos a la Barcelona, no, dels anys 60, que va ser una producció absolutament espectacular. Però sobretot era molt més teatre de text. Quan entrem en el musical és quan, doncs, després d'una etapa a la Generalitat de Catalunya, decideixo, juntament amb uns bons companys i socis, com són l'Adrián i la Núria de Nostromo Pictures, crear Nostromo Live, que és una productora de teatre musical de gran format a Catalunya, en aquell moment que diem per què els grans musicals comercials, internacionals, adaptats, arriben sempre de Madrid i no els podem produir aquí. El 2017 quants anys feia, no? Que no hi havia un gran musical. No parlo de musicals de creació, que Catalunya n'ha tingut molts des de sempre i ho ha fet molt bé, i de Goll de Gom i d'altra gent han estat, sobretot de Goll, han estat produint musicals. No, però això d'agafar els drets d'un musical internacional, fer una producció que s'estreni a Barcelona, que vagi a Madrid, que faci gira per tot l'estat, molts anys que no passava, des d'una empresa productora catalana. Passava que empreses de Madrid venien a Barcelona a produir i llavors s'ho emportaven. Aleshores vam dir, anem a fer-ho, i ens vam llançar amb Casi Normales, la primera adaptació de Next to Normal en castellà es va fer el 2017, La Jaula de las Locas, que es va fer el 2018, La Tienda de los Horrores, que va ser el 2019, Cantando bajo la lluvia, que va ser a finals del 2020, o sigui, temporada 2021-22, perquè vam tenir la Covid, The Producers, i pel mig també he tingut la gran sort de fer un musical de nova creació en català com Pares Normals, amb els Amics de les Arts, que per mi és un procés que ha sigut meravellós i fantàstic, amb minoria absoluta a la producció i amb els Amics de les Arts en la creació artística, que va ser un procés meravellós. I ara estem amb el Dia de la Marmota. Jolín, que guai. Llavors, i com és crear un musical des de zero? O sigui, el procés de creació d'un musical, com ho definiries? Que és molt diferent. Agafar els drets d'un musical preexistent i adaptar-lo, que és la major part del que hem fet nosaltres en els últims 7-8 anys, és molt diferent això que crear un musical des de zero. Crear un musical des de zero requereix d'un procés molt llarg, molt intens, a vegades difícil, creatiu, de trobar uns artistes que tenen alguna cosa a dir, que tenen alguna història a explicar, i aquesta cosa a dir, aquesta història a explicar, acaba treballant-se en format narratiu. Aquest format narratiu, que és, doncs, en el cas dels Pares Normals, un noi que es diu Aran, que ha fugit d'aquí, que torna perquè els seus pares... torna perquè es vol casar, però resulta que els seus pares moren. Després de tota la història de Pares Normals, a partir d'això crees aquelles cançons que t'acaben donant el musical i a partir d'aquí fas el procés normal, que és buscar un càsting, produir-lo, buscar un equip artístic, un teatre on poder-ho fer. Això seria crear un musical des de zero. Un musical adaptat requereix un procés diferent. Vas a veure teatre musical a Londres, a Nova York, veus molts espectacles, veus quins títols creus que podrien funcionar i quins no, tens coneixements, tens estudis de mercat, fas estudis de focus group i a partir d'aquí dius, agafem els drets d'un musical, pagues uns drets, fas una adaptació, busques un equip artístic, en el meu cas pràcticament sempre treballant amb l'Àngel Llàcer i en Manu Guix i per tant un equip artístic de casa, no? De confiança, i a partir d'aquí elabores, doncs, tot un procés de producció que va des de l'adaptació del text o l'adaptació musical, els arranjaments, fins al càsting, la decisió de l'equip artístic, la decisió de l'escenografia, del vestuari, de la il·luminació, els assajos, l'estrena i l'èxit, a la majoria dels casos. Clar, llavors el que ens estàs dient és que hi ha d'haver-hi una planificació excel·lent, no? Des del principi, des que tu agafes els drets fins que aquella obra de teatre arriba a l'escenari. Persones, recursos, temps.
Això és fonamental, perquè qualsevol d'aquestes tres coses que caigui o que no estigui prou ben engreixada dins de la maquinària fa que tot deixi de funcionar, que puguis fracassar perquè no arribis quan toca, que puguis fracassar perquè acabes perdent molts diners, que les coses puguin no acabar sortint artísticament amb la qualitat que tu esperaves. Per tant, clar, és una planificació a llarg, curt i mig termini constant. La major part dels diners d'una producció de teatre musical no van a fer una escenografia espectacular, no van a fer una, no sé, confeti que surt disparat, que sempre tenim confeti, que ens encanta el confeti, no. Són persones, hores de persona treballant. Per tant, clar, estem parlant de moltes persones treballant juntes, que cadascuna té la seva història, la seva dinàmica i que requereixen del seu temps, lògicament. Clar, llavors també, un cop que esteu fent l'obra de teatre, com per exemple Cantando bajo la lluvia, suposo que l'equip creatiu deixaria de treballar i, per exemple, hi ha un director resident, si no em tinc mal entès. Clar, hi ha com tres grans fases. La preproducció, la producció i l'explotació, o el running. O sigui, preproduction, production i running time. O sigui, com en el... Aleshores, preproducció, tota la feina prèvia. Decidir l'equip artístic, treball de la direcció artística, la direcció musical, la coreografia, amb l'equip de vestuari, amb l'equip d'escenografia, amb l'equip de visual, si és que n'hi ha, d'audiovisual, amb l'equip propi de producció, dissenyant, muntant, veient com quedarà, fent maquetes, veient planos... Perfecte. Càsting dels artistes que estaran en escena, preproducció. Producció, els assajos i el muntatge de l'escenografia i de totes les dinàmiques tècniques que faran que l'escenografia funcioni. Això normalment poden ser 2 mesos, 2 mesos i mig. Assajos i simultàniament muntatge de què és el que passarà en el teatre. Quan tot això està, comença l'explotació. El dia en què s'estrena, l'equip artístic en general el que fa és dir gràcies per tot, una abraçada, això ha sigut fabulós, aquí es queda l'espectacle. Llavors, com ho fas? Perquè un espectacle que congrega tanta gent, són 80 persones treballant cada dia en el teatre, entre artistes que estan en escena, tècnics, regidoria, maquinistes, utillers, maquilladors, gent de neteja, són moltes persones, perquè tota aquesta maquinària humana cada dia pugui fer la funció amb la màxima qualitat, necessites que hi hagi aquesta figura que nosaltres li diem la del director resident, que no és el director que ha dirigit l'espectacle, en aquest cas l'Àngel Llàcer, a Producers, no? L'Àngel Llàcer i l'Enric Cambrai van dirigir l'espectacle. El Manu Guix va dirigir la part musical, no? I la Míriam Benedítet va dirigir la coreografia. Una vegada s'estrena, aquest equip s'aparta. L'espectacle està fet. Llavors entra l'equip de manteniment, que és una feina importantíssima. En Joao Duarte, en aquest cas, que és el director resident, que està allà cada dia veient la funció i passant notes al final de la funció dient allò no ha sortit bé, allò ha d'anar així, o que prepara papers tan importants com els covers, que són aquells personatges que fan el paper d'altres personatges perquè sempre hi ha rotació, per cansament, per descans natural, perquè hi ha hagut lesions, perquè hi ha hagut malalties, per la raó que sigui, sempre hi ha rotació, has de tenir per als rols principals 2 o 3 actors preparats. Qui els prepara normalment és el director resident. També la coreografia. Hi ha la figura que en diem el dance captain, no? I el dance captain és un dels ballarins que, a més, s'ocupa de polir, de treballar, de fer que cada dia aquella coreografia surti i que els ballarins nous siguin swings que estan actuant en el lloc d'altres ballarins que estan actuant en el lloc d'altres actors, estiguin preparats per assumir el rol. I el mateix amb la direcció musical. Si tens música en directe, el director de l'orquestra està allà, que no és el director musical, a vegades sí, a vegades no, en general no, que està cada dia fent que l'orquestra soni bé. Clar, llavors, tornant al que ens has dit abans, el tema dels drets d'autors, com fas per comprar, o sigui, els drets d'autors dels musicals i després contractar els professionals que l'interpretaran? Clar, moltes vegades el que se'ns demana, quan tu vas a demanar els drets d'un espectacle, com producer, no? Com Singing in the Rain o el que sigui, és qui serà l'equip artístic. Abans de dir-te si et venen els drets o no te'ls venen, et demanen qui serà l'equip artístic. Per què? Perquè no volen deixar els drets dels espectacles a qualsevol. Clar.
què ha fet aquest actor? Perdó, aquest director. Què ha fet aquest director musical? Si saps qui serà l'actor protagonista, per exemple, hi ha musicals, sobretot clàssics, que no et deixen els drets fins que no els dius qui serà el protagonista i els envies un vídeo de com canta. Uau. Depèn de quins. Passa, A vegades passa. Aleshores, tu demanes els drets d'aquell espectacle, et demanen tota aquesta informació i tu a partir d'aquí decideixes si aquest espectacle et surt a compte o no et surt a compte fer-lo. Depèn de les condicions que t'acabin posant, econòmiques també. Quin percentatge de cada entrada es quedarà el propietari dels drets per deixar-te fer la seva obra. Què és el que es quedarà el propietari de Cantando bajo la lluvia o el propietari de La jaula de les locas de cada tíquet que vendràs durant 5 anys. Això és molt important perquè pot fer que els números et surtin o que no. Clar, ara parlant més o menys de la part econòmica, quin és el pressupost, tu diries, general per un musical, per exemple? Depèn. Per exemple, musicals de gran format com Producers tenia un pressupost de 3,7 milions d'euros. Producers, acabat de fer. Musicals com La jaula de les locas estaven més a prop dels 2 milions, 2 milions i poc. Amb això t'estic parlant de la preproducció, la producció i la primera explotació, en la primera plaça. Si llavors això va molt bé, primera plaça pot ser Barcelona, en el nostre cas, no? Que són 5 mesos, 6 mesos. Això és aquest pressupost. Si després d'això tot ha anat molt bé i dius, escolta'm, fabulós, ens n'anem a Madrid, i has d'afegir el pressupost de la temporada de Madrid. O dius, farem una gira per Espanya, li afegeixes el pressupost. Però en tot cas és alguna cosa que hauries de tenir en compte després. Tu el que has de veure és que produint l'espectacle i en una primera temporada, com a mínim els números t'haurien de sortir per poder-ho fer anar més enllà. Per tant, podem parlar musicals de gran format, 1 milió, 2 milions, 2,5, 3, 3,5, 3,7, ho recordo perquè és el més gran que hem fet fins ara, no? Per tant, tinc la xifra molt clara. Clar, llavors aquest finançament es cobreix només per les entrades o...? Sí. Els musicals comercials són musicals comercials. Vull dir que hi ha molts musicals que es fan en l'àmbit del teatre públic, hi ha l'exemple d'Ànima aquest any, o musicals que es fan en l'àmbit d'un teatre més, diguem-ne, de caràcter de proximitat o alternatiu, i aquests musicals el que busquen és una mena de retorn des d'un punt de vista de recuperació d'allò que s'ha invertit, sovint tenen subvencions. Nosaltres no. Nosaltres no tenim subvencions, tenim unes ajudes que són aportacions reintegrables, que són una mena de crèdits que ens permeten tenir uns diners per arrencar, però que els hem de tornar a la Generalitat. Nosaltres fem els musicals per guanyar diners. Som una empresa. Vull dir, ens agrada el teatre, volem fer teatre musical, però escollim els musicals que escollim, els fem o no els fem, i ens arrisquem com ens arrisquem perquè és la nostra empresa. I el que volem és guanyar diners perquè els artistes puguin estar ben pagats, perquè els tècnics puguin estar ben pagats, perquè les produccions puguin ser espectaculars, perquè nosaltres ens hi puguem guanyar la vida i perquè l'any vinent puguem tornar a produir un altre musical encara millor. Ara que estem parlant de riscos, si es dona el cas, tant de bo que no, però que hi hagués algun risc de que alguna cosa no ha funcionat bé en algun musical, com gestionaries aquest problema de que no heu cobert els gastos que heu tingut? Clar, és com qualsevol empresa. Perds diners, tanques. S'ha acabat. O sigui, no hi ha una xarxa. La gent a vegades pensa, no hi ha xarxa. No és un... vaig al Teatre Nacional a produir un musical perquè està pagat i està fantàstic que existeixi i sóc el primer que he estat al Consell d'Administració del TNC. M'encanta el TNC, ha d'existir teatre públic, fantàstic. Però el teatre privat comercial és privat comercial. Si perds diners, perds diners. Com si obres un restaurant i perds diners. Qui t'ha de venir a salvar el restaurant? Doncs ho hauràs fet malament, no ho hauràs encertat, no faràs bé el menjar, hauràs escollit malament el lloc... 1000 raons. És la teva responsabilitat. No has d'anar a buscar tercers que compensin la teva responsabilitat en allò. El que has de buscar és condicions de mercat raonables. Per això les aportacions reintegrables m'interessen molt, perquè és molt difícil anar a un banc a buscar un crèdit. Tu imagina't anar a un banc i dir, hola, bona tarda, vull un crèdit per fer una obra de teatre musical. Quina cara et posa el del banc?
En canvi, tu hi vas i dius, vull fer una promoció de 30 habitatges a segona línia de mar a Lloret. I llavors allà, sí, et dirà, miri, escolti'm, firmem un paper, que total, igual pot ser més arriscat lo dels habitatges de Lloret que lo del teatre musical, però no entren els bancs en això. Per això és interessant que la Generalitat tingui aquesta mena de préstecs que tenen un retorn i que, per tant, són préstecs tous amb 0% d'interès, però al final els has de tornar. Clar. Llavors, tu com a productor demanes un préstec o ho poses tu de la Una part la financem nosaltres, una part va a préstec, com quan obres qualsevol negoci. És que és així. Llavors, un musical, hi ha una part rendible? Tu creus que és rendible? A nosaltres estem molt contents. O sigui, hi ha musicals en els quals hem pogut guanyar molts diners i hi ha musicals en els quals n'hem perdut molts. Molts. Perquè quan t'equivoques en sèrio. Per això és molt important també ser prudent. Però això és com tota la vida, eh? Quan les coses et van bé, què has de fer? Home, hi ha molta gent que produeix musicals que els hi han anat de cop i volta bé. No, a Catalunya no n'hi ha gaires d'aquests, però fora sí, que els veus l'endemà amb un Porsche i un Ferrari. Clar. Llavors... A nosaltres no ens veus amb un Porsche i un Ferrari. Nosaltres el que fem és, ens ha anat bé, ho guardem, pel pròxim preparem el següent, perquè si no, patacades que hem tingut no les haguéssim pogut sobreviure. Però això té a veure amb tot. És igual que tinguis un negoci d'una òptica, que tinguis un negoci d'un restaurant o que tinguis una ràdio. Llavors, a ulls de públic, consideres que la teva feina és prou reconeguda? Sí, ningú sap què és un productor. De fet, vam arribar a fer el musical de Producers perquè jo deia, mira, gràcies a fer de Producers, els meus fills perfectament saben què és un productor. Bueno, són uns productors una mica friquis, els productors de Producers, Però allà hi ha molts acudits, allò, inside jokes aquells que fan molta gràcia només al món de la producció, però que allà es veu clarament què fa un productor. Un productor una mica estafador, però és molt difícil explicar-ho. Com és molt difícil, suposo, explicar, jo què sé, què fa algú que analitza bactèries per després treure'n l'antibiòtic corresponent. Ni idea, saps? O sigui, és una feina que no es veu. Tothom sap què fa el director, tothom sap què fa l'escenògraf, tothom sap què fa el protagonista, el caracteritzador. Clar, llavors, tu, des del teu punt de vista, creus que un musical és una moda passatgera? Perquè estem parlant de que els musicals es van originar a Broadway i al West End i que han començat a arribar a Madrid i que ara estan, jo crec, en el seu punt on més èxit estan. Tu creus que han vingut per quedar-se? Sí. O és només una moda passatgera? No, el musical és el gènere d'arts escèniques que més públic i més facturació genera a tot el món. Per què? Perquè és un espectacle en viu, però que té el valor de la música, que el fa molt més accessible i generalista que no el teatre de text. I per això els musicals tenen molt més públic i per això els musicals facturen molt més. És un producte, evidentment, anglosaxó, però com l'òpera era un producte italià, no? Com, jo què sé, el rock and roll és un producte nord-americà i el reggaeton és un producte del Carib, perfecte, però l'expansió ara és absolutament global i com a gènere està en un moment molt bo de salut i continuarà estant-hi. Tu creus que Catalunya podria arribar a ser un Broadway o un West End? No, per una qüestió de quantitat de gent. O sigui, al final, Broadway existeix i el West End existeixen perquè viuen en àrees metropolitanes amb 10, 15 milions de persones. Al final, el volum fa la cosa. O sigui, al final, de 15 milions de persones, més el turisme, acabes generant un sector molt més estable i molt més sòlid que el que pugui passar a Catalunya o a Barcelona. És més, hi ha una altra cosa fonamental, que és la llengua. Aquí tenim el debat, el fem en català, el fem en castellà, ja no parlem de fer-lo en anglès. Vam fer Next to Normal en anglès, a l'Ideal, amb l'Alice Ripley, amb el cas de Broadway i tal. Ho vam fer com una cosa d'estiu, del Festival Grec, com un bombonet per fans del musical. No pots fer un musical en anglès a Barcelona. I que sigui rendible. El fas en català, perfecte, però tens tota una part de públic castellanoparlant que no hi anirà. El fas en castellà, tens una part del públic catalanoparlant que no hi anirà. O sigui, és realment, a Londres no s'ho plantegen, a Londres fan el musical en anglès, ja. Clar, llavors... I a Nova York també. Per tant, hi ha moltes coses que fan que
que dir que Barcelona pugui arribar a ser una gran plaça mundial del musical sigui impossible. Clar, per això també Madrid se suposa que per davant de Barcelona, no? Madrid ara mateix està en un però és que Madrid és molt més gran. A Madrid hi ha una àrea connectada amb metro de 7 milions de persones. I si m'apures una mica més, amb l'alta velocitat i tot el que és l'Espanya radial, tens 20 milions de persones connectats a una hora de Madrid. A Barcelona tens l'àrea metropolitana, són 4 milions, i encara les rodalies que van quan van. O sigui, no és el mateix. Això només allà, però és que l'atracció de públic turístic és infinitament més gran pel que fa al tipus d'activitat, perquè el turisme que ve a Barcelona té moltes altres activitats per fer que a Madrid. Tot el respecte, però tu vas a Madrid i què fas a Madrid? Has anat a veure 3 museus, has anat a fer una xocolata amb xurros, què fas a Madrid? Tu arribes a Barcelona, és una ciutat mediterrània on tens un tipus d'arquitectura, d'exterior, de mar, de natura, d'activitats que fan que anar a veure una obra de teatre musical per un turista sigui no l'opció número 10, no sigui l'opció número 20. Llavors, tornem a parlar un altre cop de The Producers. Segons Adecta, unes 85.000 persones han vist el musical. Com valores aquesta xifra, tu? És una xifra que està per sota del que nosaltres esperàvem, en Producers. Nosaltres esperàvem que funcionés bastant millor, però que forma part d'aquest risc. Vull dir, La Jaula de les Locas va fer uns 170.000 espectadors en la primera temporada. Va acabar passant del 500.000. Però tu no ho saps quin és l'espectacle que anirà bé. Producers és un espectacle molt més arriscat, és un guió molt més complex, és un tipus de... i és molt més car. No, i es notava que la traducció hi era perquè hi havia punts d'humor també que era aquí... I quan feu també, per exemple, el moment que és totalment improvisat, quan feu el càsting... Sí, el càsting. Clar, això també... Els musicals que vosaltres feu també amb Nostromo i afegiu normalment sempre aquest punt d'improvisació. Això és molt marca de la casa de l'Àngel Llàcer, que és el càsting, el confeti, els moments d'impro, que no saps molt bé què està passant. Cantando era amb la classe de la classe de dicció. Aleshores, són algunes coses que tot i que no estan incloses en el text original és prou flexible com per permetre't que passin. I això està bé, però en el fons res et garanteix l'èxit. Res. Clar. I aviat s'estrenarà el Dia de la Marmota. Clar, un espectacle que és el vostre... Bueno, és el primer espectacle que feu en català, no? Com a Nostromo Live és el primer. I com ho veus, això? Estem encantats, perquè el Dia de la Marmota és un supermusical. Té la música del Tim Minchin. No és gaire conegut, no? No, és que és la primera vegada que es farà en una llengua que no sigui l'anglès. Només s'ha vist a Nova York, a Londres i a Melbourne. Perquè és molt nou. Es va estrenar abans de la Covid, va tenir aquests daltabaix i llavors es va arreglar i la versió definitiva, que és la de l'Old Vic Theatre de Londres, es va acabar l'any passat. Per tant, clar, és un espectacle molt nou. La pel·lícula és un clàssic, instant clàssic, o sigui, tothom sap, quan dius el Dia de la Marmota, tothom sap de què estàs parlant. És una comèdia romàntica contemporània potentíssima, amb tocs de ciència-ficció, la música és espectacular, el guió és increïble, té tots els ingredients. I com va anar a Pares Normals? Ara sí, és una altra producció que també és en català, però estem parlant d'un musical que es va crear des de zero, tant música, lletra i text, no? A Pares Normals és una altra experiència d'aquestes meravelloses, no? De dir, escolta'm, un grup com els Amics de les Arts, que té un impacte social molt gran, que té una història meravellosa de connectar amb un públic a través de contes, que les seves cançons són com petits contes, no? Que t'expliquen coses. Anem a transformar això en una obra de teatre musical. Això és un repte, van estar 2 anys Clar, perquè això és una altra cosa, com trigues. Sí, o sigui, a començar a produir, jo dic que van passar més de 2 anys i mig, quasi 3 anys de feina. I llavors produir, i llavors va anar molt bé. Llavors no pares, no, de produir, o sigui, estàs en un musical i ja estàs... No, nosaltres ara ja tenim en llista les 2 següents coses que farem, clar. Perquè si no, sí. No pots esperar a veure què tal anirà per l'altre, perquè ja t'ha atrapat el temps, és com atrapat el temps, no? T'ha atrapat ja, no? El dia de la marmota, no pots. Clar. I què opines de les crítiques que últimament s'han escoltat sobre el focus de la llengua catalana en aquest tipus de format escènic? És una qüestió purament comercial. O sigui,
el públic per al teatre musical en català no és suficient com per pagar un musical de gran format. Això és així. Aleshores, si tu vols fer un musical com Producers, que són 3.700.000 euros, que has de fer-lo necessàriament pensant en que no el faràs només a Barcelona, el faràs a Barcelona, el faràs a Madrid, el faràs girar per Espanya, l'has de fer directament en castellà. I si vols fer un musical només en català, has de tenir un suport específic, com tenen les pel·lícules que es doblen al català de Disney, com té el cinema en català, com tenen els productes d'una llengua minoritària que realment necessita, per nombre de parlants, necessita un suport públic per poder tenir producció de qualitat en la seva llengua. Això ha passat aquest any, afortunadament, la Generalitat ho ha fet amb el cinema, ho ha fet amb el teatre musical, s'ha posat les piles i nosaltres, en el moment en què vam dir farem una ajuda específica pel teatre musical en català. No vol dir que ens ho paguin, nosaltres anem a risc, arrisquem molt, però no arrisquem tant com arriscaríem en un altre cas i, per tant, anem-hi. Hem estat els primers. Segons l'Associació d'Empreses de Teatre de Catalunya, la previsió pel pròxim 2025 és que les entrades de teatre musical català es multiplicarà per 9. Clar, perquè coincidirà en un mateix any Maricel, coincidirà el Dia de la Marmota, i coincidirà Ànima i alguna coseta més. Per tant, això ha de passar. Clar, de fet, passarà. Llavors, els beneficis seran totalment positius, no? Tu creus? Bueno, hem de veure-ho. Serà molt interessant, o sigui, veurem què ha passat. Que fins ara no ho havíem pogut fer. Ara que ho podem fer, veurem en què s'acaba traduint. Veurem com el públic català acaba reaccionant a això. També és un repte de públic, O sigui, hi ha molt de públic que ens deia en català, en català, en català, en català. Perfecte, sí, nosaltres som els primers. Anem-ho a provar, ens anem a arriscar, ens anem a arriscar. Fem-ho. A veure què diu el públic. Clar, doncs ara ja sí, per acabar, l'última pregunta, Jordi. Ens pots dir alguna anècdota, ens pots explicar alguna anècdota així divertida que hagi passat durant la creació a l'escènica o que estigueu durant 2 musicals i no ho teníeu clar, llavors una anècdota d'algun moment especial així que recordis tu amb el teu equip? Tinc 1.000, o sigui, 1.000, perquè és que és un procés creatiu està ple, no, de moments en els quals no tens ni idea de què està passant, de què passarà, de si funcionarà o no, i que prens decisions moltes vegades amb tota la teva professionalitat, però amb una dosi grandiosa d'instint i de risc. Per exemple, en el cas de Producers, hi ha un dels números essencials de l'espectacle, que és Springtime for Hitler, que aquí el vam traduir com a Flores a Hitler, que és un número molt arriscat, perquè és un número de nazis en pluma que canten a favor de la raça ària i dels camps de concentració. Clar. Per buscar tot el contrari. Aleshores, clar, quan el vam veure per primer cop, l'escenografia era espectacular, però era tan nazi que ens va fer por, ens va donar molt mala sensació. Ens vam estar treballant durant 2 setmanes perquè allò fos realment una broma divertida, però que es veiés que tot era horrorós. I van començar a fer que ballessin malament, perquè tenim ballarins boníssims, ballaven perfecte. Havien de ballar, havien de fer-ho malament, perquè era una companyia molt cutre, Clar. que havia de fer-ho fatal, però havien de fer-ho fatal fent-ho bé. O al revés, havien de fer-ho bé fent-ho fatal. Aleshores, va ser un procés creatiu molt intens per arribar a tenir el Flores a Hitler que van voler, que era divertidíssim i ningú en cap moment se sentia com ui, això és una apologia al règim nazi, però tal com ho teníem al principi, sí. Això és un procés molt interessant i molt de... No pot ser, és massa nazi, no, és massa poc nazi, ara sí, ara no, per arribar a tenir el que volíem, no? Clar, doncs moltíssimes gràcies, Jordi Celles, per aquesta entrevista i et desitgem tota la sort del món pels teus projectes futurs. Moltes gràcies, igualment, també. Gràcies.